Poques coses li queden per fer al nostre següent entrevistat. Ha fet de tot, absolutament de tot. Ha fet ràdio, ha fet televisió, ha presentat un late night, ha fet periodisme informatiu, fa imitacions. Coneixem ja mateix el gran Manel Fuentes. Com estàs? Primer de tot, Manel Fuentes, què tal? Com va? Molt bé, molt content d'estar amb vosaltres, amb aquesta distància. El bé que estaríem allà a València abraçant-nos i fent-nos petons i no, resulta que hem d'estar enganxats a una tele. Però Imagina't, jo no m'acostumo a fer entrevistes així, a mi m'agrada també el contacte físic, és veritat. No, parlàvem abans de començar d'això, de lo que diuen que és la nova normalitat, que no volem que això sigui normal ni nou ni vell. És a dir, que sigui normal parlar a través d'una pantalla no anem bé. No anem bé. Bé, actualment el Tu cara me suena ha parat, no?, temporalment per les gravacions pel Covid. Costa entendre un format així sense públic, entenc, no? Ho vam estar mirant del dret i del revés, perquè en un primer moment, quan va venir això del Covid, ens faltava una gala més i ja anàvem directament a les finals. Sí. No? Però sí que és veritat que pel tipus d'acting que tenim tots allà i el gran moviment i la importància del públic, com tu comentaves, doncs s'ha pensat a reprendre-ho a l'octubre i bé, haurem d'estar una miqueta en forma per no engreixar-nos molt d'aquí que tornem. Mira, anava a dir-te com portes tu el confinament perquè, ara que ho dius, tu fa 2 anys vas fer el repte Men's Health d'este, que estaves més fort que el vinagre. Què queda d'eixe... Fas bé de parlar en passat, sí. Ahí anava a preguntar-te què queda d'eixe Manel, encara ha estat així, perquè, clar, està bé fortíssim. Mira, si vols que et digui la veritat, quan vam començar això, jo que faig esport d'una manera regular vaig intentar dir, ho mantindràs. Sí. És impossible. No. És impossible. El que passa que sí que a poc, ara que podem sortir a diferents hores, miro d'agafar la bicicleta una miqueta, de no sopar tant, però vaja, estar de revista com passava fa 2 anys és complicat. Bé, estàs al capdavant d'un programa d'imitacions i és curiós perquè els teus inicis televisius van lligats al món de les imitacions. Com arriba Manel Fuentes a la tele? Mira, jo crec que com tothom, suposo que si et trasllado la pregunta serà alguna cosa semblant. Jo crec que tothom arriba per casualitat o que no hi ha un camí que dir no, vostè va aquí i acaba fent un programa a la televisió. Jo crec que tothom al final és fruit de la sort, de l'esforç i de la casualitat. En el meu cas va ser, jo estava a la facultat, feia un programa de ràdio on ja començava a fer imitacions per aquella època molt estranyes, imitava el Flotats, imitava el Dalí, imitava gent del món de la cultura, però no d'una cultura massiva o majoritària. El Puyal, que jo el seguia, l'escoltava pel futbol i de més, tenia un programa d'entrevistes, entrevistava un dia el Cruyff, i jo vaig anar allà, més que res, per conèixer el Puyal, que era el que narrava el futbol, i a mi m'agradava conèixer-lo amb ell, ¿no? Sí, estoy tranquilo, pero yo quiero decir una cosa, mister. Pero estamos en directo y tranquilo, ¿eh? Sí, pero yo digo, mister, una cosa solo. Tanto hablar de Romario, esta cosa, yo si no juego domingo me voy de aquí. Estas cosas no pueden pasar. I anant allà i imitant l'Stoichkov, que no l'imitava ningú, que era un futbolista del Barça de l'època. Como me fui para jugar con Español, que viene directo de Bulgaria, un vez más. Sí. Jo crec que és un aplaudiment obligatori al que li hem de dedicar amb aquests joves. Com que dius? Manel Fuentes. Manel Fuentes. Manel Fuentes. Sí, A què et sí. dediques, Manel? Em dedico, estudio periodisme, 5è curs. Quants anys tens, Manel? 22. Doncs diguéssim que fent lo mateix em van passar a pagar. No molt, però vaig començar a cobrar i de sobte un altre em va cridar per la tele, el Cerdà es va enterar i em volia fitxar per Cròniques Marcianes i vaja, és a dir, sí que tenia la inquietud des que tenia 13 anys, vaig anar a la facultat de periodisme i la vaig aprovar fins a la carrera, no és molt difícil, però ho vaig fer. Vale? És a dir, hi havia l'ànsia, la voluntat, però al final hi ha una cosa de sort que tu no saps molt bé per què i un dia t'arriba. Tu, quan estaves fent la carrera de periodisme, on et veies? Ja tiraves cap al show i l'entreteniment? Ho has dit, no? Un poc en la ràdio ja anaves per ahí. Mira, a mi em va passar una cosa i és que a primera carrera va venir un tio que es diu Ignacio Ramonet, que havia sigut director de Le Monde Diplomatique, un tio gallego, i el van fer director de París, de l'Autèntic. Sí? I el tio va fotre tan cru, va dir que això de les notícies, bueno, que al final hi ha 4 grans agències i que el tempo de la notícia
Però ja estava en crisi i el periodisme en la teua època, perquè a mi m'ho van dir al 2013 que vaig començar a la facultat i ja sí que era el boom de les... Però allí ja també sempre ha estat en crisi el periodisme. Per diferents motius, però en l'època que parlava el Ramonet era a l'inici, per exemple, la primera guerra del Golf, va ser una guerra que es va televisar, però es televisava que només veies llumetes verdes caient del cel. Llavors dius, quan falta informació, la sobreinformació és la censura, en el sentit de que la gent veia com uns iraquís entraven a Kuwait i aquelles imatges, amb els anys, es va saber que s'havien rodat a Nou Mèxic per un assessor que havia sigut assessor del Reagan. La qual cosa era una mentida que la pròpia televisió convencional havia transmès sent un motor de fake news, que ara s'acusa a les xarxes d'això, en aquell moment era la pròpia televisió. No? Ara jo crec que tenim altres crisis, però sí que vaig entendre que m'agradava més l'entreteniment o la informació posada en dubte a través de l'humor. Això era un camí que, per exemple, sobretot en ràdio, vaig explorar molt durant molts anys. És un terreny que m'hi he sentit còmode, caiga quien caiga també el vam fer a la nostra època, estàvem amb l'Eugeni Alemany i companyia. I diguéssim que aquest ha sigut un lligam amb el periodisme des del punt de vista crític i sempre amb humor. Una de les teues imitacions mítiques és el rei emèrit. Lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Que a dia d'avui és una paròdia molt recurrent, no? Però tu vas ser el primer que el va imitar en televisió, a Cròniques Marcianes. Em vaig jugar al cap. En aquell moment em vaig jugar al cap. Això anava a dir-te, perquè en aquella època la societat tenia una percepció molt diferent de la corona. Tu vas pensar 2 vegades quan t'ho van proposar això? Mira, t'explicaré un secret. És un mèrit compartit perquè el Cerdà en el seu moment va dir vale, però clar, aquell vale del Cerdà era tu fas el rei, si va bé jo te l'he deixat fer, la qual cosa és un mèrit d'ell, però si va malament, el primer tio que desapareix del programa és tu. En el fondo, con una enorme cordialidad. I, bueno, per sort va anar bé i fins avui. Però jo creia que sí que era un pas que s'havia d'aconseguir. També, i és un diguéssim, elogi dubtós, jo vaig ser el primer en imitar el Pujol d'una manera regular a Catalunya Ràdio. No sé si l'altre m'ha fet sortir o no, però jo no he de sortir. Com molt més intocable i com a mínim, doncs bé, vam tocar una miqueta els nassos o vam obrir una mica les portes a gent que ho ha fet després i que jo crec que hi ha programes satírics boníssims, tant en ràdio com a televisió, vull dir que jo penso que aquest relleu s'ha anat perfeccionant amb els anys. Però com se vos va ocórrer a Cerdà i a tu la idea de profanar aquesta imatge sagrada? Ara el delicte ja prescrit, pots contar-ho tot. Jo el feia a la ràdio i el Cerdà m'havia escoltat i aleshores va dir, home, per què no ho provem? I llavors ens hi vam fotre de cap. Eso no lo sabía. L'Arús havia fet alguna cosa, també en ràdio, però no deia que era el nom. No deia el nom. Podia ser el rei, o no estava molt clar, no? I amb el Cerdà d'una manera manifesta em dir, no, sortim amb la banda i la música i... En totes. I recordo que en el seu moment va venir un dia la Carmen Sevilla i la Carmen Sevilla es va quedar impactada. Mi majestad, su majestad. I dic, oye, Carmen, que soy yo con una banda. O sea, la tia estava com superemocionada en aquell moment davant de lo que estàvem recreant. Oh, claro que sí. Vau rebre alguna pressió, algun toc o us va arribar alguna cosa? Mira, sí. Ara que em dius tu ha passat el temps, t'ho explicaré. Hi havia... Va arribar algun comentari de dir, està bé, vull dir, no ens hi ficarem, però ens agradaria que no traiéssiu el rei dormint. El rei dormint? I ara t'explicaré, clar, la meva reacció va ser la teva, de dir, el rei dormint? Llavors això era que, després d'imitar-lo jo, hi havia un moment on jo agafava imatges del rei i les doblava. De manera que el que s'adormia era el de veritat. O sigui, m'estaven dient que jo no tragués una imatge que en aquest cas no havia generat jo, sinó que l'havia generat el propi rei. Nosaltres vam seguir fent la nostra feina i ningú no ens va dir res mai més. Però era molt curiós que l'únic punt era sempre no el traieu dormir. De dir, però escolti'm, si és que el caçador és el de veritat. Que bo. A Felip, el rei, Felip VI també l'imites. Sí. Bueno, que és un altre to, així com l'altre és lleno d'orgullo. L'altre és molt més aflautadet, no? Sí, estamos aquí leyendo el Quijote. Que aquestes nenes han llegit el Quijote del dret i del revés, O sigui, és brutal. Llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto
que vendió muchas hanegas de tierra de sembradura? Jo no me l'he llegit mai, sencer no me l'he llegit mai. Des d'aquí ho confesso. Tenen sang blava, estem parlant d'altre món. A veure, jo ahí no arribem. Thank you so much. Tu eres un dels exemples, que jo crec que no n'hi ha molts, de presentadors d'humor i entreteniment que passa també a fer periodisme més informatiu a l'ús. Com has dit, no? En 2009 i fins a 2013 et poses al capdavant del Matí de Catalunya Ràdio. No posis anys, que si no em fotràs molt gran ja. Però vaja, tot allò amb informació política, entrevistes d'actualitat, titulars, com recordes aquella etapa? Mira, la recordo molt dura. Molt dura. Per la matinà ja de primeres, no? Perquè t'alçaves matí. Primera matinà. I després, abans de matinar, jo sempre tinc aquesta sensació de que mai és prou, de que has de fer més, no? I aleshores, això no sé d'on ve, si ve del meu pare, de l'escola, hauríem de trucar a Freud aquí que ens ajudés. Recordo que era pràcticament una cosa paramilitar, és a dir, llevaves super d'hora i a la nit encara estaves resolent coses del programa, d'un convidat que no venia o que havia saltat una notícia i necessitava una altra cosa. I aquesta duresa jo crec que al final mai és bona per un. O sigui, recordo haver fet bona feina, però recordo l'alleujament brutal del moment de deixar-ho, que a més va coincidir que el meu pare estava ja malalt i s'havia de morir, tot plegat, i vaig dir, mira, fem un petit break i disfrutem d'allò on realment estàs més a gust, que és l'entreteniment. Eixe comiat a les zones del Matí de Catalunya Ràdio va ser molt emotiu. L'has tornat a escoltar? Si vols que digui la veritat, no. No tinc per costum tornar a sentir coses del passat, però sí recordo, ara que m'ho dius, recordo l'emoció del moment. És hora de marxar. Un bon company de viatge posa la música i sí, no podia ser d'una altra manera. És anglosaxó, és Bruce Springsteen. Amb rock and roll vam venir, amb rock and roll hem fet la feina i amb rock and roll marxem. Moltes gràcies a tots per aquests 4 anys inoblidables. Us estimo i us estimaré sempre. Fem sempre demanar una seccioneta als entrevistats que es diu Patir el de Kennedy. Ens has de contar una anècdota, un moment de patiment que recordes. Me'n recordo d'una gravació a l'estiu de La Noche de Fuentes y Compañía, que era un programa que fèiem en un teatre, entrevistes i tal, i aquell dia venia la Mayra Gómez Kemp, que havia sigut una presentadora històrica de l'1, 2, 3, jo l'admirava moltíssim. Para mí es una gran alegría estar en este programa. Aquest dia feia molta calor. De manera que abans de començar la gravació va caure un tècnic desmaiat i tot el teatre es va quedar com mut i va pujar la persona responsable del públic. No ha passat nada, no ha passat nada. No ha passat nada, però bé. Però jo estava pla. Per sort es va recuperar, tal, anem a gravar i de sobte, cau una torre de teles i puja del públic. No ha passat nada, la Mayra Gómez Kemp mirant-me com ho vam dir. Bueno, esto, en el 1, 2, 3 ja passaven coses d'aquestes. Comencem l'entrevista i de sobte veig que enmig del passadís del teatre entra un tio renegant. ¡Quieta todo el mundo! I la Mayra segueix parlant i jo, per no interrompre-la, dic que parli, dic, però estem a punt de morir perquè això no està previst. Dic, aquest tio va directe cap a nosaltres i no se sap què vol. I la gent del teatre mirant-s'ho, com ho vam dir, a veure de què va el número. Ostres, quin moment. A darrere seu entren els 2 tios de seguretat, el tio esquiva els 2 de seguretat, surt cap al teatre i al teatre tenim una vidriera, ¿vale? Trenca i traspassa la vidriera, cau tot sencer, els guàrdies se li tiren al damunt i puja del públic i diu, no ha passat nada. I jo vaig dir, no, sí que ha passat. I que el tio està vivo, però sí que ha passat. I al final era algú que volia venir de públic i es veu que portava pantaló curt o no sé què, no li deixaven anar. Un lío, però que en aquell moment, t'ho prometo que vaig patir per la meva vida, per la vida de la Mayra Gómez Kemp i perquè ningú no feia res. Jo el primer, ens anàvem mirant com a grans espectadors de dir, bueno, i ara morirem. Pareix un xiste, lo de no passar un èxit. I sobretot aquest optimisme de la persona que portava al públic em semblava meravellós. No ha passat nada. Dius, què ha de passar perquè aquesta dona digui
Igual sí, eh? Bé, en temps de xarxes socials i Netflix, quin creus tu que és el futur de la televisió i també de la televisió més familiar, com la que tu fas actualment, no? Aquesta que ajunta tota la família al voltant de la televisió, com ho veus? M'agafes la pregunta en un moment una miqueta cabró, eh? Ja no és veritat. Amb aquest coronavirus. Però deixant de banda, sabent un poc que això passarà, no? Com veus tu la perspectiva deixant de banda tot això, encara que és difícil? Jo crec que la televisió té recorregut. Pel que respecta als programes, jo crec que els programes de proximitat, és a dir, que la gent al País Valencià voldrà sentir les coses de prop i veure la gent de prop i que tot estigui a punt. Ei, ahí ponen l'efecte clink. Clink. Doncs jo crec que això no es perdrà. I després crec que els grans formats d'entreteniment o els grans events seguiran tenint interès. I després, tot és un misteri. És a dir, qualsevol que pontifiqui o que digui quina va dir que Gran Hermano duraria 20 anys i que al final Gran Hermano seria un format que copiaria el Covid-19 i que estaríem tots vivint-lo una mica des de casa. Ningú. És a dir, mai saps per on acabarà patant una cosa o una altra. Bé, abans hem parlat de la teua època de periodista d'informatius. Segurament posaràs a més d'un polític contra les cordes. Nosaltres també som molt de posar contra les cordes amb les nostres preguntes incòmodes. Tot el món sap que eres el fan número 1 del Bosch, així que van a ser preguntes sobre Bruce. Val? Tot preguntes sobre Bruce. El millor disc de Bruce, The River o Born in the USA? Per mi, The River. Va ser amb el que jo vaig conèixer Springsteen i, a més té més cançons. La millor cançó de Bruce, o la que més t'agrade? Això és com els plats de la mare, que diu, quin és el teu plat favorit? Hi ha un dia que has dit un i ja t'has quedat amb aquell per sempre. És veritat. A mi m'ho van preguntar fa molts anys i vaig dir Thunder Road, de manera que ara no canviarà. I ja després, esta última, esta és un poquet complicada. Quin és, després de Springsteen, el segon Bruce que més t'agrada? Bruce Willis o Bruce Lee? Doncs potser Bruce Willis, eh? Mira que sembla una estracanada, però jo m'ho he passat molt bé amb el Bruce Willis, tant a Luz de Luna, que és una cosa que no deu saber ni què és, una sèrie de fa 3... Tenia cabell, no dic això, i La jungla de cristal, jo crec que han sigut, vamos, grans icones. Creo que puedo irme ya. Manel Fuentes, moltes gràcies per estar en el TAP. Ha sigut un plaer parlar amb tu. Una abraçada a tots. Que vagi bé. Adéu, fins ara.